el país català, etc. A l'Eurodar, il y a des manifestations, des recampaments, une mobilisation. El present in avançado és degut al treball del diputat bretó Pau Molac. Oh, per la lengua occitana! Oh, per la lengua occitana! On salue los elegits, on demande als elegits de se pollegar per sostenere nostra lengua. Je monte en occitan. Est-ce que la diversité culturelle est une condition toute la culture française de notre pays? Et lo que est la langue, est la clave. Para la lengua. Las calambretas representan pasun la cultura, pasun la lengua, es inmersivo, es algo que es importante. Las calambretas son pasajeros de lenguas. Se canto que cante, canto pase, canto per la mia, que Oezako en Occitan, enfin, las calandretes de Narbonne, uei, din tot el país occità, las calandretes se mobilisent uei cap a revendicar aquí la lengua a nivell de l'immersió. 1er de juny, donc, din tot Occitània, des Occitània grandes, une cinquantenat de recampaments dins de viles, de vilatges i de ciutats per la reconnaissance oficial de la lengua occitana amb el col·lectiu perquè visca nostra llengua. Evidentment també en Bretanya, Còrsega, Catalunya, País Basc, etc. País nostre, que és un moviment occitanista d'un país tan anat, evidentment, debió ser present i és present en solidaritat amb la reivindicació per una vertadiera Constitució que reconeix les llengües històriques de l'estat francès. Calandretto, calandretto, une scuola in città. Calandretto, calandretto, une scuola per domani. Calandretto, calandretto, une scuola in città. Calandretto, calandretto, une scuola per domani.